Hola, què tal? Bona nit. Avui ens acompanya, com sempre, en Dani, la Dani. Hola, què tal? Bona nit. I també ve la Rocío. Hola, Rocío, què tal? Hola, bones. La gent del xat ja ens pot dir si se sent bé, que estem fent servir una altra aplicació. I amb Dani, digues alguna cosa? Algo. Vale, guai. És que ara controlo l'àudio de cadascú per aquí, diferent, així que... Nos modernizamos. Doncs què? Anem directes a les fotos, no? Som-hi, doncs. Va venir molta gent, divendres passat. Sí, estava a tope. Jo estava tancat a la sala, però hi havia moltíssima gent. Va venir en Carles, d'Osona Juga, dues noies noves, més una família... La tal Laia, no, Dani? Sí, la Laia, la seva mare. Van venir d'Amics a la Forja, també. La Clara i la Nunu, Rocío? Sí. Sí. Déu-n'hi-do. Quanta gent i quant de joc. Mireu, aquí... Jo no em vaig enterar que jugava la gent, Segur que estava l'Adrià fent fotos. Sí. Aviam, fotos... Aquí. Què estan fent? És raro, la Núria no va fer fotos aquesta vegada. Estava concentrada en les seves partides. O potser sí que... no, però no les va passar. Mira, aquí els adolescents jugaven al Blood, que et van enganyar tu una estona, no, Rocío? Sí, vaig jugar 2 partides. Va ser divertit. Curiós. Les hormones bé, no? Sí. Sí. Bueno, és un entrenament de màsters, no, això? La següent partida la pots dirigir tu, Rocío. És la cantera. No, jo no m'hi veig fent això, de dirigir el Blood. Que va. Segur que la lío. Seguro que enveneno al diablo o yo qué sé, cosas de estas que no se pueden hacer. Sí que se puede envenenar al diablo. Ah, sí? Hòstia, pues no ha pasado, ¿no? Sí que ha pasado alguna vegada. Y entonces, ¿qué pasa? Que no puede matar, ¿no? Clar. Exactament. I es pensen que algú és un soldat o que està protegit. Té la seva conya. I el bo de fer de màster és que si la lies, ningú se n'entera. Hombre, con vosotros seguro que os enteráis. No. Mira, Rafa. Bona nit, Francesc, com va? Mira, un Cities. L'hem explicat, aquest? No ho sé. Què t'hi va jugar la teva amiga Laia, Dani? Ah, mira, ja li preguntaré. El vols explicar? No me'n recordo. En Xavi. No, a veure, és facilet, no? Jo crec que hi ha com 4... Espera, aquest Blood és Handmade, Pratovic, sí. Aquest és el que van fer abans que sortís en castellà. I crec que hi ha moltes fitxes. No sé si estan totes les promo, però alguna n'hi havia. Cities. Es tracta de... I sort que és Handmade, perquè... S'ha tallat, Rocío, perdó. No, que sort que és Handmade perquè els adolescents allà d'aquella manera que jugaven a sort. Torturant tots els papers. Que és com de trote, és de trote. Sí. Doncs estan a la BGG, els fitxers. No hi ha cap cosa que no estigués a la BGG. El Pratovic pregunta si els tenim els arxius i que ja en parlarem. Sí, són allà a la BGG. Són tots a la BGG. Cities, intento no inventar-m'ho gaire, però em corregiu si algú se'n recorda. Em penso que s'ha de fer una ciutat, un esquema una ciutat, de 3x3, si no recordo malament, era? Sí. 4x4. 4x4, sí. Agafant llosetes, no? Aquestes llosetes és una de les 4 accions que podem agafar d'un tauler principal, on hem d'agafar 2 accions de cada. Al final n'has d'agafar 2, no pots agafar més. Una d'elles és agafar aquestes llosetes per fer la ciutat, una altra és per agafar els edificis que aniran en aquesta ciutat, amb una altra s'agafen els amusement, no? Els parcs o decoracions per l'aigua i coses així.
que fan una mica de set collection, pot ser? No recordo malament. Sí, és un set collection. I l'altra cosa que pots agafar són les missions, que les missions seran el que et puntuaran la ciutat que estàs construint. Jo què sé, tenir edificis grocs a 3 pisos, o tenir un edifici verd a cada altura, o coses d'aquestes. I amb aquesta petita optimització que has de fer aquí de tot el que hi ha, no? Aquesta gestió d'aquests 4 elements, doncs surt un joc bastant rodó, perquè la veritat és que és molt senzill d'explicar i funciona superbé. Funciona superbé, està molt ben tancat. Has dit que No pots és un fer, joc per donar-hi... has dit que pots Sí, fer digues, dues digues. accions? No, pots fer una de cada fila. Depèn del número de jugadors. Si jugues a 2 són 2 de cada, no? Em penso. I si sou 4 és una de cada, sí. Clar, aleshores has de triar quina és la que més t'interessa agafar al principi, perquè clar, això es va buidant. I conforme es va buidant van quedant el que ningú vol. Crec que en el moment de posar edificis, no? La part de baix, el que pots fer és triar el jugador inicial. Si agafes l'últim, agafes 2 edificis random d'una bossa, però amb la confirmació de que seràs el jugador inicial la següent ronda. Hola, bon Bueno, nit. total, amb aquestes 4 normes... Bona nit, Esther. Surt un joc força rodó, ja el que deia, molt senzillet, fàcil d'explicar, que el pots treure bastant, perquè a més hi ha com ciutats, no? que deuen canviar les missions, ara no me'n recordo, sé que hi ha com 4 ciutats diferents o 8, Sí, acostumen i deuen a canviar consum- coses. diuen que facis servir la de New York per la primera partida, que és la més senzilleta, i són missions que tens allà. I de Perquè fet, és una missió genètica per tots. sí. I Doncs el, és això, el primer eh? que la faci s'emporta més punts, el segon menys, i hi ha 4 jugadors i algú que es queda sense poder fer la missió. Això mateix. ¿L'has jugat, Rocío? No, que yo recuerde, porque juego a muchos juegos que me olvido, la verdad. Això és que no deu ser tan interessant. Tu t'agraden més horetes, jo crec. Són oblidables per ella. Doncs jo crec que de les novetats de The Beer és un d'aquests que pot seguir funcionant. De fet, li trauran expansions ara i suposo que hi posaran més cosetes. Això ho vaig llegir fa poc, que traia una expansió amb més ciutats o alguna així. I va ser una donació de The Beer, no, aquest? Aquest va ser una donació de The Beer, sí. Aquest, el General Per la- Orders... El Trio, Tio. I el Manchas, no? el Manches i diria que algun altre, eh? Sí, el Pacífica. Ah, això. Not bad. Not bad, aquest el més interessant, eh? I el Trio és que ha funcionat superbé. El trio, t'ho volia comentar l'altre dia, una de les còpies ha desaparegut el manual. Que els volia explicar aquesta família i vaig haver d'anar a buscar l'altra. I pensava que podríem posar a la taula del manual, a la caixa, o sigui, a la tapa, per la part de dins. O sigui, 3 jugadors són 9 cartes cadascun i 9 al mig. I això, Si posar-ho més no, allà. coses d'aquestes. El que estava intentant fer és que a l'aplicació puguis veure el manual de Lego Smith. Quan vas a la fitxa del joc ja tinguis un PDF amb el manual. Si ya va lenta, no sé. N'han tret el punyal de l'esquena. Quan Tienes es que paguin quitar els los servidors, premios. quan es paguin els servidors anirà millor. No, el Tienes que sistema de quitar los servidors, premios esos. però si tenim mitja CPU, què vols amb mitja CPU? Si és que no processa això. Home, ho podem posar per la següent junta. Reunió de junta. Depèn del que es faci servir l'app, suposo, al final. Home, déu-n'hi-do, ja si només pels préstecs es fa servir prou, eh? Home, l'altre dia la vam trobar a faltar, eh? Sí. Que no funcionava el divendres. No sé quantes fotos et van arribar de gent que s'emportava jocs. Sí. Mira, 44 Team volen una masterclass de l'app. Tinc un manual. Jo els hi vaig deixar un manual. No els hi serveix? Aquell totxo. Manual con programación incluida. Madre mía. Déu-n'hi-do. Bueno, ja farem la masterclass. Ara estic fent altres coses. Quan estigui afegit això ja en parlarem. Estic posant un calendari d'esdeveniments perquè la gent es pugui apuntar com a voluntaris. Així sabem qui fa cada familiar i sabem qui fa... Bueno,
qui va a l'univers o qui va a cada cosa. I sense dibuixos, diu el manual. Bueno, ja el farem més maco, no patiu. Si vols ficar, Quan hi hagi temps. Vols ficar que la gent fitxi. No, que la gent fitxi no fa falta que la gent fitxi, però perquè tothom sàpiga qui hi ha. Ui, aquesta familiar qui va? Doncs mira, ho pots mirar. Al final abandonarem els grups de WhatsApp i ho farem tot per l'app. Bueno, seria una opció. La Rocío Bueno, diu un que concept. Núria no vas fer fotos aquesta setmana, molt malament. Un concept. Aquí hi havia, mira, el 44 Team, no? Estava jugant això, amb en Ferran. Explica'l tu, que I ho el saps Team millor. 44 sempre juguen junts, oi? És un bon tàndem. No ens deixen Ferran. Fins que li proposem un inici o així, que llavors sí que... Ah. Que tindrà en Ferran. Va, Rocío, explica'l tu, el concept. No he jugat, crec, eh? No? Catxis. No. I mira que aquest deu ser antic, perquè està la primera foto que vaig recollir d'en Lluís en aquell bar quan va començar Mipel. Mira, de fet, aquest va ser el primer joc que vaig jugar jo a Mipel. No, Mira. Pues no recordo haver jugat, no sé. Bueno, has d'intentar... Algú roba una carta i hi ha diferents temes, el més fàcil o el més difícil. I posant les pistes aquestes, que són els quadradets i els interrogants i les exclamacions, doncs has d'intentar esbrinar, o sigui, fer que els altres esbrinin la teva pista. Per exemple, no sé, Michael Jackson. Et pots posar és cantant, o aquí no sé què és el dibuix, que hi ha com música i tal. Sí. Hi ha música, el poses allà. Llavors dius que és una persona, que està mort, que no sé què. I llavors la gent ha d'endevinar que és en Michael Jackson. Poses el negre i el blanc i ja ho tens. Això estava pensant però no ho volia dir. No, ho dic per l'àlbum, eh? Ah, clar. Black and white. Clar. Hi ha... No hi ha zombis, no, per aquí? Per fer el de thriller? Bueno, igual hi ha fantasia i terror o alguna cosa així, no pensis. Algú podries fer. Bueno, i cada icona de color ho vincules amb uns cubitos de colors i cada tema ho pots fer diferent, no? Per exemple, pots posar que és músic i... no sé, ara no em sortirà cosa. Jo què sé, pel·lícula, ciència-ficció i nova, per dir alguna cosa, però després pots posar els protagonistes, o sigui, jo què sé, una persona i la persona és, jo què sé, de dibuixos, blau o groc, saps? I cada cosa ho fas amb iconitos de colors i cada pista va per un camí diferent. Si la pista de la pel·lícula va per un camí, la pista de les persones pot anar per un altre. I, bueno, no sé, dona bastant de joc, perquè n'hi ha targetes que són difícils, que són frases fetes o coses així, i al final acabes fent les xungues. Això, la llum de la cova, molt bé, Rocío. I a més grinyola, per fer-lo més creepy. Tengo problemas técnicos de iluminación. Molt bé. La Núria diu que l'Adrià va fer un publireportatge. La veritat és que sí, quan hi ha l'Adrià tenim fotos, moltes fotos i de qualitat. Gràcies, Adrià, t'estimem. Què més? Què més hi havia? Mira, en Mengu va portar el Death Angel. Tinc aquí fa anys i sempre que el trec a taula al final marxem sense jugar-lo. És un Space Hulk de cartes, que aquí al mig tens els marines espaciales, i et van venir Gen Stealers per esquerra i per dreta, i has d'intentar sobreviure. No recordo exactament com anava la mecànica, però recordo que era xungo. I crec que no van sobreviure. No vaig sobreviure res, no? Me'n vengo l'altre dia. No sé com els va anar el Legendary Encounters. Fatal. Sí? Que la primera partida d'aquestes coses sempre va malament. La primera la van perdre, la segona van dir va, que ho farem millor, i els hi van a pitjor. Toma allà. Vull dir que... Va, som-hi que ja sabem jugar, no? Pam, caput. En la boca. Ja passa. Ja passa aquestes.
I no recordo, però crec que hi havia unes excluses que els havies de poder... I el nivell de dificultat, i els genes tirers que venien per esquerra per dreta. Jo aquest el tinc, però també tinc el Space Hulk de taulell. L'he de portar algun dia. En Borja segur que li agrada. En fantàstic anglès? Seguro. Sí. Mira que tinc la mateixa edició que va sortir en castellà, però el tinc en anglès. Però bueno, que al final necessitava tenir l'idioma. Mentre algú sàpiga les normes... És que aquí veig molta text, les cartes. No, aquest sí, aquest de cartes sí, però el del taulell no. El del taulell tens uns marines espaciales i uns Genestealers donant-se d'hòsties per un taulell i ja està. Ayer me hizo jugar Borja a uno que os gustaría a vosotros. Ui. Euro? El de Bridge. La brecha. Sí. El vas explicant, sí. És de Ludus Magnus, no? Bueno, no sé, si lo dices. Sí, són els mateixos que el Black Rose Wars i algun altre aquí per aquí. De la bretxa està guai. Mira, el Legendary Encounters. Legendary Encounters són uns deck buildings, hi ha diferents temàtiques, hi ha aquest de Matrix, el primer que va sortir era d'Alien, i va sortir el de Predator, Buffy Cazavampiros, Expediente X, Firefly... Vamos. De todo un poco. Sí. I la mecànica sempre és la mateixa. Tens la teva mà inicial, que són les típiques 10 cartes que tothom comença per poder comprar, atacar, no sé què. I llavors abans de començar doncs escollis una pel·lícula. Per exemple, Alien, pots escollir la 1, la 2 i la 3. O començar per la 1 i fer-les totes. I et van apareixent els enemics per aquí al mig i has de fer una missió en particular. No sé, en Matrix com seria. Suposo que dominar la Matrix o alguna cosa. I hi ha un riu a dalt que va corrent cap a l'esquerra i un cop arriben a la part del mig és on hi ha la batalla. Llavors la part de baix és el mercat. El que tens és el Firefly i quan t'ataquen et fan ferides a la nau, que la nau està en un lateral, els danys, i aquí veig que hi ha un track de tiempo. Mira, està en castellà. He tapat. Suposo que si se'ls acaba el temps, doncs perden la partida i cada vegada que els ataquin baixa el temps, M'ho estic inventant una mica, però pels altres Legendary Encounters va per aquí. De Legendaries també hi ha el de Marvel, que no és Encounters, que els Encounters el que tenen és això, que són diferents pel·lis i tal, i és cooperatiu tots contra el joc. Els Legendaries normal, els de Marvels, és un tots contra tots, durant d'hòsties, entre res mal. I acostuma a ser complicat de guanyar aquest joc. Hi ha 3.000 milions. És la gràcia, no?, d'aquests jocs. Jo volia jugar si no hi havia Skyrim, però va haver-hi Skyrim. Mira, en Neo, The Chosen One. No sabia que estava en castellà aquest joc. L'art és regulero, pel que veig. Però pel que es queixen molt del de Firefly és que l'art és lletjíssim. Mira, Rocío, te toca. Y Endeavor. Que no sabía ni cómo se pronunciaba este juego. Pots dir Endeavor. Endeavor. El mar profundo, no? Aquest és el segon. Sí. Endeavor, Mar Profundo, es un juego de submarinos que se sumergen en el mar. ¿Puedo decir eso? Ya está. No, lo tengo preparado, tengo una chuleta aquí. Ole. La Rocío fa els deures, no com nosaltres. Bueno, hay 3 modos de juegos, el cooperativo, el competitivo y el solitario. Jugamos el cooperativo, que es el que me gusta. Y luego también hay que elegir el escenario, porque hay diferentes misiones, y jugamos la misión 1, ¿vale? Luego, este juego, se van disponiendo las losetas y el máximo, como se ve en la imagen, que hay 5 columnas, pues es el máximo de columnas que pueden haber.
y luego también de profundidad va hasta 5 de profundidad. ¿Vale? Y bueno, y vas colocando, cada jugador tiene su tablero con sus fichitas, con sus contadores y vas colocando tus submarinos en el tablero este que se va como desarrollando. Al principio empiezas con 3 arriba, creo, y una en el primer nivel y luego vas desenvolupando todo el tablero. Cada vez que pones un submarino, pues vas aumentando el track este de los valores que tienes aquí. Son como 5 elementos, lo que no recuerdo qué era cada cosa, el nombre. Sé que uno era para decidir el nivel de jugador, que vas como contratando tripulantes y el track de arriba, el naranja, pues te va diciendo el nivel de tripulante que puedes contratar. Al segundo track, el verde, no recuerdo este no recuerdo. Así era para el esfuerzo, el número de fichas que podías tener, creo que era. Ya me has quitado el track, no me quites la foto. Pero es que hay 6 fotos que no enseñan todas. Bueno, pero esta se ve muy bien. Vale. Luego está el track de la reasignación, que es el número de fichitas que puedes volver a coger, porque claro, hay unas fichitas redondas que tú vas colocando en los tripulantes para hacer acciones. Y en este track amarillo, pues es el número de fichas que puedes devolverte a tu zona de fichas activas, ¿vale? A mí lo que me pasó en la partida, que lo hice fatal, es que mi track amarillo estaba muy bajo. Y claro, solo podía recuperar cada vez 2. Y había veces que me quedaba bloqueada y no podía hacer nada. Y se me dio bastante mal este juego. ¿Cómo quedaste? Es que creo que he hecho el récord en Ludoya de puntuación más baja, estoy segura. O sea, saqué 39 puntos y el resto 80 y pico, 90, no sé. Se me dio muy mal. Pues esta foto anterior que se veía, que están las estrellitas, hay como unos hexágonos con unas estrellas y aquí vas colocando para hacer puntos. Es donde más puntos creo que se pueden conseguir. De hecho, todo te va dando puntos. Unas publicaciones que vas haciendo, donde estén los submarinos creo que también da puntos. Bueno, y sobre todo esta zona donde aquí vas poniendo tus estrellas y depende de donde te colocas te da más puntos o menos. Y yo tenía pocas, soy el amarillo y realmente sumé muy pocos puntos. Bueno, y eso, o sea, principalmente se trata de 2 fases, la de preparación donde vas como preparando reclutas, tripulantes, decides recoge las fichas que puedes volver a utilizar. Y luego hay la acción de activación, que es donde vas colocando las fichitas estas redondas que se ven, las vas colocando y vas haciendo acciones. Y ahí es donde vas ganando recursos, sobre todo para la investigación, que es este track ahí al fondo abajo, que es como si fuera un recurso de dinero para investigar y te va dando posibilidades de colocar más tus fichas y de comprar publicaciones. Y poco más, luego al final gana quien tiene más puntos, ya está. Sí, Dani, ho té escrit. Ens ha ensenyat la xuleta. Que fort, me sembla. ¿El qué? ¿Que lo tengo escrito? Claro que lo tengo escrito, si no, no me acuerdo. El seu guió i tot, mare meva. Claro que no. Però hi tornaries a jugar, Rocío? Sí, porque tengo que mejorar esa puntuación. Y después del estudio que me he hecho, ahora sí, ahora Una pro. Ahora al menos a 50 puntos debería llegar. Bien. A veure, t'he de dir al teu favor que la Nunu i la Clara hi han jugat molt a aquest joc, perquè ens el van estar No, ensenyant. van dir que no tant, eh? Bueno, 10 partides portaran ja, perquè ja en portaven 6 quan vam jugar amb nosaltres allà, quan vam quedar amb els amics a la Forja. Alguna més hauran fet, i un parell que van fer allà, o una i mitja. Bueno, però la Helena va jugar, era la segona vegada i ho va fer molt bé, també. És que l'Helena en sap molt. A mi m'agrada el joc, eh? No, a mi també.
Tu que tens l'altre, Dani, diferències notables entre un i l'altre? Jo no vaig veure que fos el mateix joc per enlloc. El nom i ja està, no? Sí. Bueno, que tens les Perquè josetes l'altre- aquelles que pots anar comprant, no? Però sí, és l'únic, perquè després a l'Endeavor Classic hi havia molta interacció directa. Al final hi havia hòsties pels jocs i feies fora la gent i tal. Aquí no. Aquí si hi ha un lloc ocupat ja està ocupat. Aquí veig que és un mapa que es va creant, no?, sobre la marxa, en canvi l'Endeavor normal és un mapa gran. Estàtic, sí. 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 Però bueno, jo quedava bloquejada. O sigui, al final també me treien accions a mi, me putejaven, vamos. Feia puteig una mica. No sé. Sí, hi ha Com potets, t'ho està? però t'agafaran l'acció que tu vols agafar. Sí, només és això, sí. En l'altre no, en l'altre tostaves, o sigui, feies fora la gent. I tu el tens, aquest? L'altre, l'antic. Ah, pues porta'l i juguem. Sí. Me gustan estos de hostia. Portaré l'Street Fighter. Ara que en Pau està a Indonèsia no me'l pot trencar. Pobre Pau. Ojo, que si tries gaire a portar-lo ja estarà aquí, eh? Mira, identitat secreta. Aquest no tinc ni idea de com es juga. Sí, No, Dani? sí, ara igual grinyol una mica. Bueno, si no, els 44 que estan al xat et corregiran. Es posen 8 fitxes a diferents coses. Jo no sé si tots són personatges, segurament. Si hi ha algun personatge que algú no coneix el pots canviar, però diria que tots són personatges. Aleshores tens unes targetetes, una mida una mica curiosa, que tenen iconografia per davant i per darrere. O sigui, tenen 2 icones per davant i 2 icones per darrere. Les targetes aquestes amb les icones, posem que en tens 10, no ho sé, són limitades, d'acord? I les faràs servir tota la partida. El joc es juga en 4 rondes, potser són 5, 4 o 5 rondes, i cada cop tu el que has de posar són icones d'aquestes el meu personatge sí que compleix això o el meu personatge no compleix això. Val? Si veieu un tauler d'un jugador, té a sota unes X i uns xecs. Vale, doncs has d'anar posant les icones en aquests taulers, d'acord? Quan ho has posat, el teu tauler definirà una de les 8 persones que hi ha en el centre de la taula. Aleshores, tu tens unes claus que van numerades a l'1 al 8 i vas passant el tauler de totes les persones i vas posant la clau que toca. Ui, me siento. Vas passant la clau de... Vas posant el número de la clau amb el personatge que creus que és. Simplement això, quan s'acaba la ronda, es puntua segons el número de gent que ha acertat el personatge que tu tenies i següent ronda. Què passa? Que si per fer el teu personatge bé has posat 3 d'aquestes targetetes amb icones, doncs te'n quedaran 7 per les següents. I cada cop en tens menys i normalment menys bones. I ja està. Qui faci més punts guanya, com diu la Rocío. Aquesta frase serveix per tots. Qui faci més punts guanya. Està xulo, la veritat que està xulo. Pot jugar molta gent, em penso que és fins a 8 i és prou dinàmic. Una mica de lío a l'hora de posar les claus, però bé. Sembla interessant. Què dura això? 15 minuts? 20? Una miqueta més. Sí? Posa-hi 40. Sí, perquè les rondes, entre que busques no busques, es fa llarguet. El micro crec que se t'ha mogut, Dani. Ara. Guai. Mira, The Island, el teu preferit, Rocío, el vols explicar? Espera, que no veo ahora nada. Se me ha quitado todas. Bueno, no cal veure el The Island, el coneixes. Surto uns minuts, ara vinc. Este me encanta porque hay mucho puteo. Mola, mola.
Bueno, se trata de una isla que hay unos volcanes que está a punto de estallar y se dispone el tablero con todas las fichas ocultas, bueno, no ocultas, dibujando como la isla aleatoriamente, pero debajo de cada ficha pues te tocan como unas opciones que te van ayudando en el juego. Y se trata de llevar a tus meeples que están en la isla a llevarlos a salvo a la playa. Y debajo tienen como una puntuación. Quien lleva más meeple con el número más alto, o sea, quien suma un número más alto, pues gana. Y ya está. Explica tú el resto. Però tu saps els números dels meeples quan els tens a Bueno, la taula, però llavors no els pots tornar a comprovar un cop ja estan al taulell, oi? clar, tu has d'anar recordant on te tens els de més valor per intentar salvar-los, pujar-los a les barques i de les barques portar-los a la platja. Però és difícil recordar. Jo normalment no recordo on te tinc els meeples de més valor. Intento portar el màxim de meeples i ja està. Si caus a l'aigua, el que passa és que has d'anar nedant i no pots avançar només d'un en un. I també et poden atacar els taurons, et pot matar també el bitxo aquest, el kraken aquest, no sé com es diu, i matar-te. Sí. Les balenes trenquen els barcos, no? Sí, les balenes te tiren a l'aigua perquè trenquen el barco i ja està. Llavors, quan puges al vaixell, pot moure el vaixell que tingui la majoria de ninos allà. Si tu en tens un i no te'n té dos, doncs l'altre guia el vaixell. Sí, sí, sí. Pots moure també vaixells que estan buits per acostar-los cap a tu. També. Un cop estàs nedant, pots pujar un vaixell? En el primer crec que no. Ara jo jugo amb el segon i allà sí, les normes deien que sí. Que el segon, que hi ha un altre joc d'aquests? Sí, es de Island, però es diu diferent, ara no recordo. I té més bitxos, té... Más puteo. Sí, tiene otros bichos. Sí, sí. Es más guay. Creo que lo han mejorado. Mira, hi ha més fotos. Dani, Hola. hola. ¿Por qué le Las quitas? No, porque no sabía si lo escuchaba o no. Las barcas te puedes subir en el primer juego, en el de Island 1, puedes subirte del agua a la barca, creo que no, ¿verdad? No ho sé. No m'acuerdo. No te Sí que he jugat, sí. Sí que he jugat, però he jugat tants que no me'n recordo de tot. Estaria bé, recordar-se de tots. Buah, Ya ves. t'imagines? Només jugant una vegada te'n recordes. Que guai. Ni jugant a 5 me'n recordo. No. Era un carac. No sé qui el va jugar. Carai. Algú de la Paw Patrol, segurament. Ja el vam parlar la setmana passada. Fua, Rocío. No s'acopla. Sí. Tu micro está muy alto. Te lo bajo un poquito. Lucky Numbers, que també n'hem parlat. Mira, Magical Letter. Mira, Vam acabar la nit amb aquest. Vam jugar... No vam fer foto, però del Hot Streak, que també el vam jugar abans d'aquest. Hot Streak quin us t'agrada més? Són diferents, eh? Jo crec que em va agradar més l'altre. Però aquest és més risses, eh? L'altre... Si aquest és aleatori, l'altre encara més. Aquest és la oca, però literal, perquè, bueno, perquè tens el draft, però és veritat que te pegues unes risses amb les cartes. Sí. De fet, jo tenia un personatge que era... Si algú treu un 1, avanço jo 2 caselles. I en Carles, a la vegada, també tenia... No, en un altre, jo tenia un personatge que podia fer-te rellençar el dau, si volies. I en Carles tenia un que si algú treia un 1, passava el torn de tothom i li tocava a ell. Sí. I clar, que quan sortia un 1, jo deia, ei, que pots tornar a llançar si vols, vale. I jo anava avançant de 2 en 2. O d'un en 1, no recordo, i mira. Va estar guai.
I el peix, Està bé. el peix que s'enganxava al d'allò, va sortir el bigote també, que tirava enrere, sí que hi ha la mateixa casella. Jo crec que aquest el vam comentar i és el que vam dir. Realment, al final, quan jugues, la partida és una oca, perquè és el que surt al dau, Sí. però és veritat que entre les xorrades que fan les cartes i el moment de triar-les, doncs té la seva gràcia. L'has guanyat tu, no, Carlos? Sí, sí, sí. Per això li va agradar. Claro. He dit que em va agradar més l'altre, tot i que vaig perdre. Bueno, y eso que en una ronda creo que te quedaste a 1 y, o sea, y era aquella ronda que yo tenía un personaje que no podía, tenías que entrar con el número exacto. Sí. Tú tenías que entrar con 1, pero el Carlas tenía otro personaje que si alguien sacaba un 1, movía a él. Y te quedaste que no podías entrar, ¿eh? Me Sí, suena pero que bueno, en una ronda- al final en esa misma ronda tú relanzaste el dado porque te había salido mal de esto y yo entré. Ah, vale, es verdad. Es verdad que me dijeron, no lo lances. Però sí, és divertit. És el caos que porten els personatges. Això sí, t'has d'en recordar de què fan cadascú i n'hi ha 3.000. I són... eren 4 rondes, no? 4 curses. 4 rondes, 2 en cada tauler. I 36 cartes em penso que són. Cada una fa la seva locura. I per una banda, la banda que es veu ara, hi ha efectes. Si caus aquí, reps un punt. Si caus aquí, caus. Si arribes aquí, doncs avances 3 o retrocedeixes 4. I per l'altra banda no hi ha... no hi ha res. Això no deixa més fotos. No, no hi ha aquesta foto. I el hot stick són 4 mascotes típiques de futbol americà. Una reina, un hot dog, un peix i un os. I hi ha X cartes en joc, segons el número de jugadors. Llavors, a més, tu en tens 3. D'aquestes 3, tu n'afegeixes una a la baralla, es barreja, es treuen 4, crec, sense mirar, i llavors es treuen la resta. I el que surt és, avança el hot dog un espai, o avança el peix 3 espais, avances 2 espais i gires a l'esquerra. Et recuperes. Què vol dir que et recuperes? Que si et trepitgen, caus a terra. I si estàs a terra i et trepitgen, estàs mort. I les teves apostes són, jo aposto que el hot dog guanyarà, quedarà primer, que quedarà segon. Llavors, a més, a cada ronda hi ha una carta de sí o no, de si aquesta persona o aquest personatge arribarà al final i no l'eliminaran. Total, la primera ronda vaig apostar que guanyaria el hot dog. El hot dog el van matar el primer. La segona ronda, em va arribar la carta, perquè un cop acaba la ronda, de les cartes que s'han jugat es barregen i es reparteix una a cadascun. I em va arribar la que el hot dog caia a terra. Dic, clar, si la del hot dog cau a terra la tinc jo, doncs poso la que avança 3 i ara segur que arriba. El van pelar també de primeres. O sigui, la primera ronda menys $5, la segona ronda menys $5. I a la tercera me la vaig jugar i vaig recuperar 20, però crec que Mengu tenia 40 punts i ja no hi havia res a fer. Però està bé. Aquesta editorial se'ls curra. També són els que van fer el Wavelength. L'has jugat aquest? Són els mateixos? Sí, el tinc. El podia portar algun dia, si voleu. Doncs mira, sí. L'han reeditat ara fa poc, també. És d'endevinar, no? Per exemple, és un tema, colors, i tu dius blanc, i has de posar la ruleta aquella, no? El mesurador, de si tu creus que està molt a l'esquerra o molt a la dreta, i segons el prou que estiguis... Tens una roda, tu la mous, ¿vale? Jo què sé, de muy barato a muy caro, per dir alguna cosa, la mous, i queda com una part, no? I té diferent puntuació, de 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, no? Aleshores, depèn on cau aquest cercle, que pot anar a tot arreu, doncs has de posar la fletxeta, jo què sé, si és muy barato, una pipa, jo què sé, a lo que tu creguis, no? Pots dir un cotxe i depèn del que valori la gent el que és un cotxe. On està un cotxe? Jo què sé. Clar, quan és un extrem és molt clar, però quan està al mig és quan té la gràcia el joc. Tot i que moltes vegades acaba quedant a les puntes, Sembla curiós. Acaba quedant en els extrems, que és potser el que és més fàcil. Però bueno, el joc està bé perquè a més és per grups i pots jugar tota la gent que es vulgui.
Nemesis. Hombre, ja vam Segona- parlar, no? Segona partida. Feelings. Feelings. La missió era més complicada, la genèrica, en aquest cas. Era matar la reina. I la meva missió secundària era matar la reina, amb la qual cosa jo no tenia gaires més opcions. Els altres companys de viatge tenien unes missions més senzilles i se'n van sortir. Aleshores van fer ells la seva missió, van marxar i jo vaig optar per no putejar-los gaire. Si m'hagués quedat a esperar l'autodestrucció no hagués passat ningú. Però bueno, el joc està bé, no se'm va fer tan... no diria tan pesat, però sí hi havia moments com que no sortien bitxos, la partida va ser completament diferent. La primera partida, cada cop que exploràvem, sortien 50 bitxos, però quan ens movíem no apareixien, o sigui, amb el soroll no apareixien. Aquí al revés. O sigui, quan exploràvem molt tranquils, però a la que ens movíem començaven a aparèixer per tot arreu. Bueno, mira, dues partides molt diferents, que està bé també que passin les dues coses. Bueno, aquesta foto veig que hi ha soroll per tot arreu. Sí. Bueno, també a la primera vam fer alguna coseta malament amb el soroll, jo crec, i aquesta ja la teníem molt més controlat. El Aquí soroll ho tenim més no controlat, funciona però- igual que en el primer, el soroll? Quan explores no fas tirada de soroll. Només poses soroll a les llosetes que et diuen. I també quan passen els bitxos per sobre el soroll desapareix. Bueno, hi ha cosetes diferents. Mira que hi ha un Pretovich. Sense fundes, molt valents. No, les grosses tenen funda i les petites encara no. Encara He no. perdut 2 paquets de fundes, no sé on van anar. Les tenia del primer dia i no sé on punyeta van anar. Igual estan pel casino. A saber. I vau He de començar 5 i vau acabar 3, no? Bueno, l'Albert va morir, la reina amb un pim-pam li va fer 4 carícies i va morir. Bueno, és que els esdeveniments van ser punquis. Vale que havíem de matar la reina i el primer esdeveniment era... Llega la reina, vale? Totes les fitxes de la reina van anar cap a dins, en la qual cosa va aparèixer més o menys ràpid, però clar, tenint totes les fitxes de la reina dins, volia dir que hi havia més possibilitats de que es mogués i que ataqués. I a la que es va apropar l'Albert, nano, li va fotre, penso que van ser 3 hòsties seguides i no perdona, no perdona. Després l'Enrique va haver de marxar i ens va servir una mica d'esquer per poder marxar. Si hagués estat tothom viu no sé què hagués passat. Segurament hagués anat diferent la partida. Però la vau acabar o no? La vam acabar, es van salvar els altres 2 nois, es van salvar, eren en Borja i en Vigas. Un havia de pujar amb algú que tingués 3 contaminacions en el mazo. En Borja, crec, me va dir. Jo tenia 3 contaminacions, jo em volia quedar, al final vaig picar. La ronda següent era l'autodestrucció. I l'altre havia de marxar amb la reina viva. Si m'arribo a quedar, amb l'autodestrucció la reina s'hagués mort i en Borja no hagués picat amb ningú que tingués la contaminació. El Sí, micro Borja se t'ha em va dir- Vaig ser massa bon gent, Borja em va dir que havia guanyat ell, estava ben content. Pot guanyar més d'una persona, no? Sí. De fet, en aquest, com crec que no diu el que deia el primer deia que com si l'acció continués, no? I si has activat l'autodestrucció, es consuma aquesta autodestrucció. Jo aquí en el manual jo no ho vaig llegir, aleshores ens quedava una ronda per l'autodestrucció, vam marxar, vam entendre que van guanyar els altres 2. I ximpon. Molt bé. I crec que el seguirem jugant. Així doncs, Nemesis 1 i Nemesis 3 i Nemesis 2 poden conviure a la mateixa ludoteca? Tots valen. Tots poden. I el Legacy també, segurament. També entraràs al Legacy? No ho sé. Si tinc peles quan surti, sí. I si no, no. No tenéis fin, madre mía. Has muntat la cala, és al menjador, encara no. Sí, està muntada. I Està plena? muntadeta. També, Bueno, ho vaig buidar perquè és que no m'hi cabia per aquí. Res, tenia coses pel terra i ho vaig posar tot cap allà. Sí que està plena, sí. Molt bé. Ara ja haurem de buscar un altre espai, no sé on.
al pàrquing. Tornaràs a jugar als altres després de provar aquest, d'Ivan Pratovic? És possible, perquè a en Borja li agrada molt el primer. Però a mi aquest em dona més anar a la idea. Una miqueta més a vidilla. Més ganes de matar bitxos, saps? En l'altre quasi t'interessava més amagar-te dels bitxos. I en aquest ve una mica de gust enfrontar-t'hi. És més Zombicide aquest, no? Igual no tan alegre, però sí. Home, la que està en un passadís i em pots matar 4 amb un disparo, doncs és d'agrair. També és veritat que surten bastant més, Jo aquest vull jugar, Doncs ara quan us arribi a casa. No, jo crec que d'aquí unes setmanes tornarem a fer partida, Mira. Bueno, jugaràs aquest cap de setmana, no tu? I a l'hotel? Bueno, no el tenen encara, no ha arribat el joc. Jo li vaig dir a Borja que si volia li deixava, Ja, No, però no, em va no. dir que li sabia greu i bueno, no sé. També estic apuntada a una partida del... Ai, ara no me sale el nombre. Que me lo diga el francés. De La corona del viejo Roy. la corona del viejo rey, eso. O sea que se solapaban las dos. Y elegí el Némesis porque me gusta más. Pero... Jo quan vam jugar em va agradar, la corona del viejo Rei. Em va agradar. Mira, Sí, a mi també. En Pratovic diu que en Santi del Festivalia el té. Ah, sí? Ah, Sí. vale. Doncs ya está. Pues no voy a la corona, Cés, lo siento. No li va agradar. Per Déu. Joan Carlos No, no volia sí. jugar, no? M'agrada, ja m'agrada. Què deies, Dani? Que tu el volies jugar, el de la corona del viejo Rei. Jo tinc ganes de jugar-lo un altre cop. Sí, jo també, m'agrada, però entre Nemesis i la corona, Nemesis. Home, són molt diferents. Molt diferents. Ja. Home, sí, no tenen res a veure. Jo, molts Nemesis igual me canso i les corones igual no em cansaria tant. És més el meu estil de joc. Més eurito. Es que solo jugué una vez y me disteis un palizón, tú y Francesc. Bueno, noia, Ah, llorarà de la lloreria. Jugues amb els bons i clar, passa el que passa. claro. Sí, sí. Jugues contra l'elit. Ja. Orleans. En Xevi va jugar a l'Orleans amb aquestes noies noves que van arribar. Home, els hi va treure un bon joc, mira. Van jugar alguna cosa també, a part d'això, però no recordo què. Bueno, ja veig que hi ha un camelà... Lucky Numbers, jo crec que van començar amb el Lucky Això, Numbers sí. i després van fer això, jo crec. Ja l'hem explicat, no, també, a l'Orleans? Cal tornar a explicar? Ja el vam explicar. Un bon joc que surt, de tant en tant. Surt moltíssim a l'associació. Sobretot si hi ha l'Alzina, Sí, o en Turon, no, en Turó, en Pau. en Pau. Els hi agrada. Bueno, és un joc molt xulo. Mira, per I anar, no és difícil d'explicar. un altre que surt força també. Mira, La- aquest el devia jugar en Turon, l'altre Turon. L'altre Turó, no, Ferran, sí, amb els 44s i no sé què més hi havia a la taula. Que la Núria em va dir que tal com es... Sí, el Rafa. Tal com el vam explicar per aquí, les sensacions que transmetíem no són les mateixes que va tenir ella. Li vaig dir que podia venir a explicar les seves sensacions, però li va sortir un tema. Les Bien. sensacions d'aquest joc són molt bones. I segurament no el vam explicar també perquè com no l'havíem jugat nosaltres i quan fa temps que no jugues un joc te n'oblides, no el devíem explicar tan bé. No, és però un després, un altre dia, en Ferran i l'Adrià que van venir al podcast i van jugar-lo, el van explicar també. Ah, vale. Ara sí, la Núria Perquè és vol un joc deixar... que quan el jugues funciona superbé. Si vol posar les sensacions aquí al xat, les llegirem encantats. I crec que va guanyar la Núria, El Panam. Què dius? Ara em falta jugar-lo a mi, encara no he jugat. No he jugat al Panem. No diu. Jo tampoc. I em fa coseta, ja sou uns pros en aquest joc. Doncs... Bueno, un juego más que pierdes, Carlos, no pasa nada.
Doncs mira, a l'Skyrim van guanyar. Claro. Cooperació. Sí, però en Chicho dels combats ja estava 3 hores i jo era, va, pim-pam, con què te mato? Era el tercer capítol de la segona campanya, ja capítol final. Vam estar a res de morir contra el final boss, però bueno, vam aconseguir guanyar, ens vam abraçar, ens vam fer petons al final i tot. Però anava a explicar al final, però me'l callo perquè és spoiler per si algú vol jugar, així que... Està guai. I li dec pasta a l'Adrià perquè quan estàvem recollint el taulell va fer... Es va partir per la meitat. I ja te'l pagaré. Se'm va caure l'ànima als peus. Hòstia, que dolor. O això o li compro l'expansió. No sé, ja ho parlarem. L'heu fet servir massa. És un joc de 3 partides. Hòstia, però va ser raro, perquè estava recollint amb en Lluís i va ser plegar l'ala per aquí, plegar l'ala per aquí, aixecar-lo i es va sentir... Pah! I es va partir en dos. I va dir, hòstia. Si no, un poco de celo. Quina putada. Bueno, està fet servir. Un poco de Tampoc celo, ¿no? Ya está. Aviam, si pots jugar. Per exemple... Modular, tampoc passa res. El Dune War for Arrakis, jo per aquí tinc la tapeta, però el mapa són 2 làmines posades allà, una contra l'altra. I quin més? El Burning Banners també són 4 làmines que es posen allà, es col·loquen, no... Bueno. Modular, no passa nada. Sí. Un modular, Fretovich. Sí. Va ser molt de greu. Mira, un spammer, Dani. El vols banejar? Ui. Com se hace eso? Speed Cubes, si no jo ho faig jo, un moment. Ves a explicar les Speed Cubes i jo el banejo. Bueno, l'he expulsat de moment i ara el banejo. Ja està, banejat. Doncs aquella Laia va dir vull alguna així de perdre amics, no sé què, no sé quanto, aquell dels cubs, dels cubells que té un timbre... Doncs, allò és per perdre amics? Jo jugaria altres coses abans per perdre amics que això, però... Van jugar al The Island, primer. Això. El The Island crec que va ser després d'aquest de les Speed Cubes. No, va ser el primer que van jugar, va ser el primer que van muntar, perquè els hi va explicar en Lluís. No, el primer va ser el trio, que els hi vaig explicar jo, que és quan vaig veure que no hi havia les instruccions. Després o el The Islands o el City, i el The Island. Van jugar prou, sí. No et bat per el primer dia. A veure si tornen. De què va el Speed Cubes? Que tenim versió gegant. De tocar el timbre, abans que els altres. Robes una carta, no? I has de fer el que diu la carta. Quasi primer el groc, després el negre, després el blau, després el vermell, o uns sobre els altres. I el primer que ho fa, si toqui el timbre, guanya aquella carta, no? Sí. I al final qui guanya més cartes, doncs ha guanyat la partida. D'aquest estil potser prefereixo el Fantasma Blitz, Fa pensar una miqueta més, aquest no fa pensar. Ja. Fantasma Blitz almenys. Però bueno, és veritat que això funciona molt, igual que el Fantasma Blitz. Funcionen tots dos superbé. Tot i que I el Haligali també funciona bé. Sí. Tot i que la versió gegant de l'Speed Cubes no sé jo si ens renta, Cada vegada hem de comprar cubs nous. Sí, sempre es trenquen. Suposo que se'n poden comprar alguns millors, també. Són una miqueta nyigui-nyogui. Vamos a lo barato. Vamos a lo barato. Toma 6. Es treien massa. Toma 6, que hi havia Gavi i família jugant-lo. També l'hem explicat ja. Clàssic. I... La Gavi, és una gran aficionada a agafar jocs a la ludoteca, veus? Cada setmana se n'emporta. Sí. Li haurem de donar un premi de llogatera. I el trio. Famoso trio. Mira, tenia el 7 aquí. Molt divert. Faltaven 2 més.
I ja ho tindríem. Això és el que es va Ja jugar divendres, sí. Tu Poc vas em marxar sembla per d'hora. la gent que hi havia. Bueno, D'hora? potser... A les dues, amigo, eh? D'hora. Encara no havíem començat el... Sí, vas marxar que estaven jugant a Hot Stick, no? Sí, esteu jugant al Hot Streak. Esteu Pues sí. fent la cursa. Estava acabant d'explicar en Carles, crec. A veure... Què hi ha per aquest divendres? Hi ha partides programades o no? No hi ha gaire res. Jo a veure Nosaltres si tenim m'apunto amb la gent Fagoita. que vingui... que vagi arribant. A veure si va arribant gent i... Hi ha per ara una partida que he creat jo. Que l'Àlex fa temps que diu que li ensenyi el General Orders i dic, mira, doncs si... Li vaig dir que aquest divendres no perquè tenia rol, però Laura ha dit que no vindrà, així que... Ja he creat Està la tothom a partida. l'hotel. Potser. Ja he creat la partida i li ensenyaré com es juga aquest. I si no surt res més, doncs segurament també mirarem de fer el Crossmaster Arena. Mira, Que quan estan per allà als sofàs el treuen, se'l miren i el tornen a guardar. No hi juguen. muy mal. I això, i el Sagoita, no? I el de setmana, Rocío? Sí, nosaltres estarem allà, al Sagoita, fent partides, fins que aguanti el cos. Està que el cuerpo cuando us quedeu a dormir allà? No sé, jo no ho tinc clar encara. Borja se queda seguramente, pero yo no. En principio no. Porque creo que colocaré a los niños con mi madre y me iré a mi casa solita, tranquila. Pero bueno, ya veré. Estava mirant, déu nhi les partides que hi ha, Us ho munteu molt bé, eh? Borja y yo, sí. Hi ha 45 partides, potser? Hi ha moltes, sí. I més que en sortiran, perquè sempre allí, o sea, te planeas, pero luego van saliendo partidas. Home, hi va molta gent, eh? Sí. I de tot Catalunya. Jo aniré dissabte a facilitar el Blood, Underwood Tower. Jo, si puc, m'hi passaré, Carlos, també. Guai. Veig que hi ha Luthier, això divendres. Luthier, Viticultur, The Hopkins Crown, Ada's Dream, Ants, Arcs, el Nemesis, Retaliation, els Raiders of Scythia, que no el conec, una altra corona, el Viejo Rey, mira, el Fist de la Boira, del Deck Building, Blood Bowl Team Manager, el Root, Unfathomable, que és l'insondable, Insondabili, que és l'insondable, Hansa Teutònica, Tricerion i Blood a la nit. Això divendres. Dissabte un altre Luthier, Barrage, Fujin Magnate, el Destino Astromo, Claims of Caledonia, el Fate Defense of Greenheim, 2 on Mars, a la mateixa hora. Un altre Nemesis Retaliation, Cthulhu Death May Die, Puerto Rico, Hit, Tigris i Eufrates. Hi ha un lloc, Ferran, si ens escoltes, hi ha un lloc al Tigris i Eufrates. Amb en Jordi, no? Està en Jordi Deni, em penso. Sí, I està en aquí, Jordi. en Dani Caballero, en Jordi i en Seth. Mira, en Dani Caballero és l'home d'una companya meva de la uni. Tigris i Eufrates, Casualidades. Brass Birmingham, Sismic, Inferno, Covenant... Què és això, el Triqueria. Sismic? No em sona de res, tio. A mi tampoc. Sismic amb la primera Y. Habemus Papam i el Blood, que està plena, però jo no hi soc. I diumenge, Ada's Dream, Thesaurus, aquest no tinc ni idea què és, Undaunted 2200, Arcs, Tricerion, Urban Sketches, que tampoc sé què és, i Viajeros de la Tierra del Sur. Aquest és el que Està et falta plena a tu? amb 15. Mare meva. 15. Y para el viernes creo que no tienen máster, tampoco. Ya, pero el viernes estaré en Viper. ¿Puedes ir tú a hacer de máster? Que no, que yo no sé. Molt bé, doncs ja ho tindríem. Moltes gràcies, Rocío, per preparar-te també el
El Dipsy. Que me lo he preparado yo, pero no sé si me ha salido tan bien. Pero Ja bueno, veurem. Si algun dia el jugo, diré que és que no el vas explicar bé. ya. I al final la Núria no ens ha posat les seves sensacions del Panam al xat, Molt mal. Está durmiendo ya. Està pirau. Diu en Pratovic que ha sortit molt bé, Rocío. Gracias, Francesc. El Francesc últimament no sé si me'l trobo més als camps de futbol o a jocs de Ya, taula. no viene a jugar, ¿eh? Muy mal. Només ve a recollir jocs. De Mazom. Que... Som al punt de recollida, està bé. I jo el transportista, no? Que ara en Francesc està insistint que si algú vol comprar Amazon, que suposo que ell es vol comprar el... com es deia aquest? Lion's End. Us dec un joc, diu. Quin joc ens deu? Pratovic. No tardéis en reclamarlo que lo vende. Es gracioso porque es verdad. De verdad. El Marvel United. Ah, salvant-ho. Ah, vale. Vale. Està apuntat. Ah, mira, la Núria diu el pana molt xulo. S'ha explayat amb les sensacions. Està registrat, diu el Marvel, sí. Sí. Està fitxat. Molt bé, doncs gràcies al xat per ser-hi, gràcies Rocío per venir de nou. Res. Pensava que ja no voldries tornar mai més. No. I gràcies Dani per arribar justet per poder-ho preparar tot. Com sempre. Just com sempre. Doncs vinga, bona nit. Bona nit. Bona nit, adéu. Pratovic. Bona nit. Que vagi bé.